Figueras, maduixes, blackberries, tot. Peaches, boiled peanuts. Cacauet. Cacahuets boiled. Graduades i ella era tan feliç pensant que el món girava al seu voltant. Tenia la vida per davant. What about cherries? Totes les noies se'l miraven amb voracitat i ell assaboria cada instant. El temps va anar passant i gairebé sense adonar-se'n la ciutat es Tenim cacauets bullits. Hot boiled peanuts. What do you do now with them? You just smells good. You just grab one. You open it. Ah! Hot? Oh! And you just open it and eat it. Okay. Good? I feel like chickpeas. Yeah, you do. Tenen gust de cigrons. Molt bé. Molt bo. Molt bo. Molt bo. Moltes cacauets. Molts cacauets. Molts cacauets. Aquí estem. Estem tornant de la muntanya una altra vegada. Perquè no parem d'anar a la muntanya, a mi no sé. Ens agrada. Hem preparat la casa pel casament, que és d'aquí 2 setmanes, i hem penjat moltes coses a les parets que s'havien de penjar, i he fet els deures de ioga, això porto aquí el cobrilla, el verladori. I ara estem anant cap a Irlanda perquè és 4th of July, Happy 4th of July! Independence Day. I soparem amb la Helga i amb el Chris, que ja els coneixereu. I veurem fireworks. I veurem els focs artificials. Aquí estem! Apparently, we're here. torna a començar i ser feliç. The seat is here. Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start Ara fa molt vent. Estem tots esperant aquí dalt en aquest pàrquing per veure els carrers. Perquè així hem anat fins a la plaça, al centre de la ciutat, que està molt ple de gent. Aquí esperem aquí. ignite the light and let it shine just on the night like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you work. Make 'em go as you shoot across the sky. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make 'em go You're gonna leave 'em all in What do you think, Helga? What do you think about your first 4th of July? Amazing. Like, can't believe what I saw. Yeah, like tears. Are you okay? Do you feel it? What about you, Chris? Did you like it? Oh, it was good. Was it very impressive? Did you cry a little bit? When we saw the hearts, I saw you crying. She would never admit it. I requested those hearts especially for stuff. Thanks, I really loved it. I appreciate it. Ja hem acabat el castell de focs i ha sigut molt bonic. I ara està bufant tot. Fa vent. Està bufant tot el vent cap aquí i ens estem menjant tot el que ve sent el fum. I els trossets.
White lips, pale face, breathing in snowflakes, burnt lungs, sour taste. Yeah, it's getting a little warm. Yeah. There's a friend of mine lives out Lake Tahoe in California, and he got stoned. Yeah, that's what I heard. Mireu, és una rotonda. És la primera rotonda dels Estats Units. Ara tenim prioritat els que estem a dins. Mireu aquesta rotonda. La gent la sap fer. N'han après. Han après. Soc a Atlanta i soc al centre comercial. It's beautiful. Estic anant a comprar un viso pel vestit de núvia i ara estic en un mal lloc perquè estic allà on hi ha tota la roba de senyor. He trobat el que necessitava i si no, doncs ho sabrem aquesta tarda. I aquest vespre arriba l'Iris a les 10 de la nit. Gràcies, tots desitjàvem esperar-ho un instantat, però he fet un gran viatge, crec que ha anat d'excursió. S'ha fet tot l'estat de Colorado per anar a buscar l'avió. I és bonic això. No és maco això, no és maco. I després demà m'ajudarà a acabar-ho de preparar tot, que espero que no hi hagi res per preparar, i llavors hi estarem. Jo som a l'aeroport, estem esperant el